Fa un any vaig inscriure-me en una competició de surf. Combatint justament, vaig arribar a la final quedant primera a la classificació. A l'hora de rebre els premis, vaig trobar-me que el primer classificat de la categoria masculina va rebre 2.000 euros i jo, en canvi, només 500. Fa un temps vaig anar a una entrevista de treball. Tenia els estudis suficients per exercir aquella feina, però no em van contractar. Vam preguntar si volia ser mare i temps després em vaig assabentar de que li havien donat aquell treball a un home que havia maltractat la seva dona. Tenia l'afició de sortir a córrer cada nit, però ara em sento incapaç. Fa uns dies vaig sortir a córrer per la muntanya. Em vaig trobar que em perseguia un home, amb caputxa. Va ser una situació molt incòmoda. Ara tinc por que em puguin fer alguna cosa. He patit maltractes per part de la meva exparella diari durant 2 anys. Ho vaig callar per por a la seva reacció. Avui dia que he tingut el valor d'explicar-ho, sóc molt més feliç i per fi em sento lliure. Com aquestes, moltes més. Ja és hora de canviar-ho. Unim-nos.